Fins al mes de maig, Catalunya va rebre 4 milions i mig de turistes estrangers. Cada cop són més i pràcticament la meitat arriben ja per l'aeroport. Molts d'ells utilitzen les línies de baix cost i provenen del mercat britànic. Són el motor del creixement turístic de Catalunya dels últims anys, segons un estudi de la Universitat Autònoma de Barcelona. En els últims 3 anys, el turisme que ha crescut més amb diferència és el que procedeix del Regne Unit, prop d'un 6%. Molt menys ha crescut el turisme francès, tan sols un 1%, mentre que els turistes alemanys, holandesos i belgues han anat a menys. El que comparteixen tots ells és que cada vegada la seva estada a Catalunya és més curta, especialment en destinacions com la Costa Daurada. En conseqüència també gasten menys diners. Per tant, el creixement del sector es basa en l'arribada cada cop de més i més turistes, un model poc sostenible a llarg termini. Ens va bé, obtenim més ingressos i és previsible que els obtinguem més aquest any. Les discussions de sostenibilitat, de futur, de qualitat, etc., què indiquen? Doncs evidentment encara aquest model de generació d'ingressos no és el model que probablement tots desitgem, perquè sembla un model molt costós en termes de recursos. Aquest any vindran més turistes estrangers, però menys espanyols, que l'any passat van venir atrets per les activitats del fòrum. Amb tot, segons l'estudi, el total de turistes que ens visitaran creixerà més d'un 4%, però la tendència a gastar menys i a fer estades curtes farà que l'activitat del sector creixi molt per sota del que ho va fer